aciançada. I tingues telescopi, i astrolabis, i brúixoles, i tubs i bisturins, i per fer experiments, laboratori propi, i que ningú no dubti del talent que dus dins. I llegeix i estudia Hildegarda de Bingen i Grace Hopper, i aprèn d'Aspàsia i d'Hipàtia i el cel d'Alexandria, i de Marie Curie, i de Sophie Germain. I desxifra i programa, i que ningú no llanci el teu nom a l'oblit, i que ningú no et robi el mèrit ni la fama, per qualsevol invent que hagis aconseguit. I que ningú no et pari en la teva recerca d'analitzar i saber, i que s'ajustin bé les feines amb l'horari, i que mai no pateixis cap abús de poder. I busca i investiga. Si tots els rius són dolços, d'on treu el mar la sal? Quan mor, què canta un cigne? Com viu una formiga? En quins ossos el pes del pas del temps fa mal? I descobreix i esbrina com fins brins de blat es transformen en pa, quines perles s'ancoren al cor d'una petxina, quants camins secrets guarda el palmell d'una mà. I observa i cataloga roques i fulles d'arbres i estols d'ocells i estels, i que la teva veu estigui sempre en boga, i que això no provoqui ni menyspreu ni recels. I viatja i recorre illes i serralades, glaceres i deserts, i contempla les hores en petits grans de sorra, i fundeix el misteri amb els ulls ben oberts. I trepitja la lluna, i planta't en planetes, i volca't en volcans, sense ser una petjada que embruta inoportuna, sinó sent la bandera de bons valors humans. I esforça't i treballa, no per escampar bombes damunt del camp d'algú, ni per maquinar mines, ni míssils, ni metralla, sinó per a la pau i per al bé comú. I sondeja i mesura si les coses podrien diferir de com són, ambicionar menys i tenir millor cura dels altres, de nosaltres, de la vida, del món. Troba així la manera, deixant dogmes i estigmes, trencant més d'un tabú, rescatant remeis i herbes de mil·lennis enrere, d'entendre la ciència per a tu, des de tu. Inventa, doncs, i indaga en tot allò que vulguis per un món bo i divers, i tingues una mica de fada, i bruixa, i maga, i una set de conèixer tan gran com l'univers. I una set de conèixer tan gran com l'univers.